No hi ha millor màrqueting que oferir un molt bon producte. Això no treu que també hagis de treballar una bona estratègia de màrqueting i vendes. En aquest vídeo continuem l'entrenament Scope per representar-hi l'essència de la teva estratègia de màrqueting i vendes. Com sempre, de forma guiada i pas a pas, amb exemples per cada component i un cas com a fil conductor. Ja ho saps, doncs, tant si ets un projecte emprenedor com si dirigeixes una empresa, treballar en clau del model de negoci et suposarà un salt endavant. Som-hi! Hola, què tal? Abans de res, em vull assegurar que ja tens dissenyat el nucli del teu model de negoci amb l'Scope. Si no, et recomano que vegis abans aquest vídeo que et deixo en una targeta. Vinga, segona fase de disseny de l'Scope, els components externs. Aquests components simbolitzen l'estratègia de màrqueting i vendes del nostre projecte o empresa. Per això, també els anomenem components de portes enfora o front office. Si ets una empresa establerta, ja deus tenir una estratègia de màrqueting i vendes mínimament definida. Si ets un projecte emprenedor, segurament encara estàs dissenyant aquesta estratègia. En tots els casos, veurem com representar l'estratègia de màrqueting i vendes en l'Scope i integrar-la així en el model de negoci. Tal com hem anat veient, en l'Scope tan sols hi representem la punta de l'iceberg, allò que més ens ajuda a definir el model de negoci, l'essència. Al dissenyar el màrqueting i vendes de la teva empresa o del teu projecte, de ben segur que has tingut en compte molts aspectes, tant tàctics com també estratègics. A més, segurament, cada línia de negoci té les seves particularitats respecte al màrqueting i les vendes. Depèn sobretot de la naturalesa del producte i dels segments de clients. Així, per la part de màrqueting, segurament has treballat aspectes com els mitjans per arribar al públic objectiu, els missatges, la imatge corporativa, les campanyes i la planificació, la fidelització, etc. I per la part de vendes, és probable que hagis dissenyat elements com el procés de venda, el seguiment dels leads de venda, els canals de venda, els preus, també els materials de venda, el servei postvenda, etc. Et deixaré aquí a les targetes algun vídeo sobre el disseny del màrqueting i de les vendes. De tot això, en l'Scope simbolitzem el màrqueting representant-hi els mitjans i simbolitzem les vendes representant-hi els canals de venda. Amb aquests dos components omplim el buit que hi havia entre els productes i els clients i beneficis. Ja ho saps, a partir d'aquí el vídeo es converteix en una guia pas a pas per seguir acompanyant-te a dissenyar el teu model de negoci. Anirem component a component, explicant-lo bé, posant-hi exemples i també desplegant el cas dolç i sa per assimilar-ho millor. Per això, fes pausa quan ho necessitis i també tira enrere per repetir i consolidar qualsevol concepte. Fes-ho al teu ritme, d'acord? Així doncs, el primer component Scope de la part comercial és el màrqueting. Aquí hi has de representar els mitjans de màrqueting que utilitzes per comunicar-te i relacionar-te amb els diferents segments de clients. Alguns exemples de mitjans poden ser mitjans locals, tele, ràdio, premsa, fulletons, boca-orella, fires, webs i blog, xarxes socials, etc. I molts altres, com ara programes de fidelització, concursos, showroom, email marketing, vídeo online, SEO i SEM, anuncis en xarxes socials, màrqueting d'afiliació i encara més, etc. Aquí és important no intentar matar mosques a canonades, et pot sortir molt car. A l'escollir els mitjans de màrqueting, cal que et posis a la pell de cada segment de clients i seleccionis molt bé els mitjans més òptims per cada línia de negoci. T'hi ajudarà a preguntar-te el següent. 1. Per on es mouen aquests segments de clients? I 2. En quins d'aquests llocs són més receptius? Això et permetrà escollir els mitjans amb molta més eficàcia. Vegem-ho en el cas dolç i sa. En aquest cas, utilitzen diversos mitjans de manera genèrica per totes les línies de negoci. La publicitat tradicional, les xarxes socials i l'email marketing i un programa de fidelització que anomenen Club Dolç i Sa. I com a mitjà específic només per la línia de negoci de packs de berenars, el SEO i el SEM. I en el teu cas, quins mitjans de màrqueting t'encaixen millor? Fes pausa al vídeo i segueix dissenyant el teu model de negoci amb l'Scope. Continuem amb el segon component de la part comercial, els canals. Els canals de venda són els llocs on es durà a terme la transacció comercial. Ho entendràs millor amb alguns exemples. Mira, la botiga és un canal, el comerç online, el teu equip de vendes, en cas que t'adrecis a altres empreses, els distribuïdors, els altres comerços, la venda ambulant, etc. Aquí torna a ser clau comprendre bé els clients i escollir aquells canals de venda més còmodes per cada segment de client i al mateix temps que aquests canals siguin viables pel teu model de negoci. Tornem al cas dolç i sa. El seu canal de venda principal és la botiga a peu de carrer, un canal que és comú a les seves 3 línies de negoci. Tot i això, també tenen un altre canal, una botiga online.
Aquest l'utilitzen només per la línia de negoci de packs de berenar, per atendre la demanda que reben de municipis propers. I en el teu projecte o empresa, quins són els teus canals de venda? Fes pausa al vídeo i continua amb l'Scope dissenyant el teu model de negoci. Ara que ja t'has familiaritzat amb l'Scope, què et sembla la representació Scope del model de negoci? Tant al dissenyar com a l'interpretar. Et sembla intuïtiu? Et llegeixo en els comentaris. M'agradarà molt conèixer la teva opinió. Gràcies per dir-li la teva. Avancem! I com ja t'he comentat abans, construir una bona estratègia de màrqueting i vendes és important, però no hem de perdre el nord. No hi ha millor màrqueting que oferir un molt bon producte o servei. Ara que ja hem anat fent una immersió en el món dels models de negoci a través de l'Scope, aprofito per compartir-te 3 criteris molt útils a l'hora de dissenyar i avaluar models de negoci. Són l'alineament, la robustesa i la virtuositat. Te'ls explico. Un momentet. Si aquest vídeo t'està resultant útil, fot-li un like. Seria estupendo. Així YouTube farà que arribi a molta més gent. Gràcies. Doncs això, el que et volia explicar sobre els criteris per avaluar models de negoci. L'alineament té a veure amb la coherència entre els diferents elements de tot el model de negoci, que no generin friccions entre ells. La robustesa va lligada amb l'avantatge competitiu i es troba especialment condensada en els 2 components de bloc únic de l'Scope. I la virtuositat, que mesura el nivell de sinergies entre les diferents línies de negoci, és a dir, la realimentació positiva o els cicles virtuosos entre elles. Així que, si estàs emprenent, tenir presents aquests criteris t'ajudarà a dissenyar millor el model de negoci. I si ets una empresa ja establerta, aquests criteris et serviran per analitzar el teu model de negoci i identificar-hi vies de millora. Molt bé, ja hem modelat una primera proposta del nucli del model de negoci i també de la seva part comercial. Però recorda que el model de negoci és quelcom viu, dinàmic i que sempre batega. I no em cansaré de repetir-ho. Això val tant per si ets una empresa ja establerta, com sobretot si ets un projecte emprenedor. Per tant, aquesta primera proposta l'aniràs refinant i millorant progressivament. I si a més estàs emprenent, també l'hauràs d'anar validant. Així doncs, arribats aquí, t'oriento sobre els següents passos a seguir. Si el teu cas és el d'una empresa ja establerta, que està representant el model de negoci per després millorar-lo o fins i tot per innovar-hi, pots completar el disseny de l'Scope amb la fase de components interns. Són els que tenen a veure amb la governança, amb les operacions i amb l'estratègia. Per altra banda, si ets un projecte emprenedor, també pots enllestir l'Scope dissenyant aquests components interns. Però és encara més important que comencis a validar l'estratègia de màrqueting i vendes. Per tant, aquí et deixo un vídeo per acabar de dissenyar l'Scope del teu model de negoci. Ara, els components interns. I un altre vídeo que també et pugui ser útil. Gràcies per la teva atenció, a reveure i salut!